Aquesta és una gravació de Consciència i Psicologia Integral per realitzar una sessió guiada de Mindfulness. Per a més informació, visita el web conscienciaipsicologiaintegral.cat. Situa't en una postura còmoda, ja sigui assegut en una cadira o coixí de meditació. Procura que l'esquena estigui recta, amb un lleuger estirament, però sense excessiva tensió. També pots realitzar la meditació estirat, però si creus que t'adormiràs fàcilment, és recomanable que la facis assegut. Pots tancar els ulls o deixar-los lleugerament oberts. Posa la teva atenció a les sensacions físiques que produeix la respiració. Al cap d'una estona, expandeix la consciència a tot el cos. Dedica uns minuts a aquests passos com a preparació per a la meditació de l'amabilitat. Quan la ment es dispersi, reconeix on ha anat i acompanya-la de tornada al punt on volies concentrar-te. Una altra opció és deixar que la teva atenció passi a tot el cos per explorar on estàs experimentant el problema o la preocupació. No dubtis a recórrer a les meditacions anteriors com a preparació per a aquesta. Quan estiguis a punt, cultiva una profunda sensació d'amabilitat cap a tu mateix, dient internament les frases següents. Que em senti lliure de patiment. Que tingui bona salut. Que sigui feliç. Que em senti en pau.
Adapta aquestes frases si t'és més fàcil connectar amb l'amabilitat cap a tu mateix amb unes altres paraules. Pren-te el teu temps per imaginar que cada frase és una pedra que llances a un pou profund. Les llances d'una en una i escoltes les possibles reaccions en forma de pensaments, sentiments, reaccions corporals o impulsos per actuar. No cal jutjar el que es presenti. Això és per tu. Que em senti lliure de patiment. Que tingui bona salut. Que sigui feliç. Que em senti en pau. Queda't en aquest pas tot el temps que vulguis abans de passar al següent. A continuació, recorda algun ésser estimat i desitja-li tot el bé utilitzant aquestes frases. Que se senti lliure de patiment. Que tingui bona salut. Que sigui feliç. Que estigui en pau. Percep què sents a la teva ment i al teu cos mentre penses en aquesta persona i li desitges tot el bé. Una vegada més, deixa que les reaccions sorgeixin lliurement. Pren-te el teu temps per prendre consciència.
Quan estiguis llest per seguir endavant, escull una persona desconeguda. Pot ser una persona que veus amb freqüència, al carrer o al tren, algú a qui reconeixes, però de qui no saps el seu nom. Tria una persona respecte de la qual et sentis neutre. Encara que no la coneguis, reconeix que probablement també té una vida plena d'esperança i temors, com tu. També desitja ser feliç, com tu. Amb aquesta persona al teu cor i a la teva ment, repeteix les frases i desitja-li tot el bé. Si vols anar més enllà amb aquesta meditació, pots provar amb una persona que et resulti difícil, del passat o del present. No té per què ser la persona amb qui tens més dificultats, però sigui quina sigui, permeta-li estar plenament en el teu cor i a la teva ment. Reconeix que també desitja ser feliç i no patir. Repeteix les frases. Que se senti lliure de patiment. Que tingui bona salut. Que sigui feliç. Que se senti en pau. Fes una pausa. Escolta. Percep les sensacions del teu cos. Si és possible, explora aquests sentiments sense censurar-los i sense jutjar-te a tu mateix. Recorda que si en algun moment et sents superat o arrossegat per sentiments o pensaments intensos, pots tornar a la respiració en el cos per tornar al moment present i sempre tractant-te amb amabilitat. Per últim, amplia el sentiment de bondat a tots els éssers, incloent els teus éssers estimats, els desconeguts i les persones que et resulten difícils. L'objectiu és fer arribar el teu amor i la teva amabilitat a tots els éssers vius del planeta. Recorda que això també t'inclou a tu.
que tots els éssers se sentin lliures de patiment. Que tinguin bona salut. Que siguin feliços. Que tots ens sentim en pau. Al final d'aquest moment de pràctica, pren-te el teu temps per prestar atenció a la respiració i al cos. Descansa en plena consciència en el moment present. Sigui el que experimentis durant aquesta pràctica, reconeix la teva valentia al dedicar el teu temps a cuidar-te d'aquesta manera. Aquesta gravació ha estat realitzada per Roser Tordera, partint del programa de teràpia cognitiva basada en mindfulness del llibre Mindfulness, guia pràctica para encontrar la paz en un mundo frenético, dels autors Williams i Penman. Aquesta gravació s'ha realitzat a l'obrador de so de Cal Masell, amb l'ajuda del Martí Ballús. La música utilitzada és d'Ani Choyeng Drolma, concretament la cançó Om Mani Padme Hum, del disc Inner Peace One. Per a més informació, visita conscienciaiPsicologiaintegral.cat.